No me río. I hi havia una vegada... Hi havia una vegada... Això va ser i era. Havia una vegada... Un matí a un bar de Catarroja. Havia una vegada, fa molts anys, Tot va començar... Dafne i vaig a contar-vos la meva rondalla. L'home ric. Hi havia una vegada un home al poble de Catarroja anomenat Antonio. Antonio era el més ric de tot el poble, però tenia un problema, que ell no era feliç. puc anar al seu món. Joan s'assusta molt i ho rebutja. Però ell reflex li diu: si me deixes ir al teu món, recitaré el teu bo. Joan en ese moment ho accepta i es canvia. Les van a preguntar un montón de cosas, com per què l'havien abandonat i més coses. Com ells no volien respondre, Melanie va desear que es contara la veritat. De repente es va contar de que una de les raons que s'havien abandonat és perquè tenien una altra germana anomenada Valeria. Volví a preguntarnos que sí, que como la historia que habéis contado que no son reales, ¿cómo la conocéis vosotros? Perquè hem triat el nom que hem volit. Porque esa historia no existía y me parecía Com pot ser que la rondalla esté tan detallada? M'ha agradat molt, sí, però com pot ser? Qui sap, li va respondre la maestra. A lo millor està fet sembres reals. I així se va ir de la porta. ¿Acas la mestra Leo era la dama blanca? Temps sabeu tardat en fer les històries. Hola, jo soc Martina i vaig a contar la meva rondalla. Es diu El misteri del llac. Hi havia una vegada dos xiquets que van anar a un llac de Sedaví per a fer una acampada. Al llegar al llac van encontrar una cosa molt estranya. Hi havia animals al llac. Els xiquets tenien que pensar on quedar-se a dormir. I un fantasma el va anar amb mi. Però estàs bé? Diu la mare. Sí, mare, diu el xiquet. A mi em va passar el matí de xicoteta, diu la mare. Hi ha d'haver un fantasma de Catalunya, diuen els dos junts. Catacri, catacrat, la meva rondalla s'ha acabat. Molt bé. A veure, tu, com te diuen a tu? En el cohete las cosas no tienen ninguna cara y solo está la cola. No sabia de payaso. Catacri, catacrat, com de contar, com de definir.